Em faria una especialíssima il·lusió que no fos jo, sinó que fossin tots quatre els que féssim el brindis d'inauguració i, per tant, els demanaria al Jordi Marquet, al Ramon Cierto i al Francesc Pallàs si em volen acompanyar amb aquest acte d'aquí. I gràcies pel detall. Aquesta és la nova imatge corporativa de la Cambra de Comerç. Bueno, això està al 95% acabat, Sí. El 95% planta. Abans de la segona, ara és la primera i segona vegada que algú ha d'entrar com amb el gruix de l'informe econòmic anual que presenta la Cambra cada mes de setembre. Parla de normativa i parla de normativa. Llavors, la funció va... I d'atenció a la finalitat empresa, allà govern que compartim amb l'ADI, i és la persona que s'encarrega de tot el... Temes de comerç, qualitat... I bàsicament és el que faig fer aquí. Però és veritat que l'economia està donant símptomes de lleugera millora i, per tant, tard o d'hora, això es traduirà en la butxaca dels consumidors. Fa falta un element importantíssim, que és que flueixi el crèdit cap a les empreses i el crèdit cap als consumidors. Quan això sigui una realitat, que també espero que no es tardi massa temps, reactivarà el consum i tots ho començarem a notar a les nostres butxaques. La banca és un actor imprescindible en l'engranatge econòmic d'un país. I a vegades s'és duríssim amb el sector sense adonar-se'n que és un sector, com dic, imprescindible, però de la mateixa manera que, per tant, hem de regular bé el sector per fer possible la seva activitat, també el sector ha de ser coherent i ha de participar del creixement econòmic i ha de participar de que l'activitat econòmica tingui normalitat. I jo crec que en aquest moment hi ha un desfase. Ells tenen el crèdit més restringit del que tocaria.